Bé, avui estic a Berga, a la capital del Berguedà, i us volia parlar una mica de la festa que s'hi congrega, que s'hi celebra, que és concretament la Patum. Una festa molt coneguda, molt reeixida, molt apreciada, molt estimada per la gent d'aquí i per gent també de fora d'aquí, molt tradicional, fins i tot podríem parlar d'una festa ancestral que ve de segles i segles i segles i que ha anat quallant amb el pas del temps i que avui és la gran referència de Berga en quant a festes i sobretot una de les grans referències de les festes tradicionals catalanes. Crec que aquest tipus de festes, fins i tot aquelles que tenen més projecció de portes enfora, com és el cas de la Patum, són allò que en podríem dir una part substancial, una part molt bàsica, no? I fins i tot molt entranyable del que és la cultura d'un país. En aquest cas, la cultura popular, la cultura tradicional, que està molt arrelada a casa nostra, amb moltes manifestacions diferents, molt escampades, a més, per tot el territori de Catalunya, i que conformen una gran riquesa que no podem perdre de cap manera. Avui, dijous de Corpus, el que celebrem aquí a Berga és la festa de la Patum. Ara al vespre el que fem és la Patum completa, en què hi ha tots els salts de la Patum, i llavors a la qual els berguedans estem molt orgullosos de la nostra festa. Vull dir, no s'entendria el que és Berga sense la Patum ni la Patum sense Berga. Llavors aquest orgull fa que en vulguem fer partícip a la resta del país i sempre cada un dels dies el convidem una autoritat a casa nostra. I en aquest cas es va creure convenient de convidar l'Artur Mas com a autoritat principal i que ens presideixi juntament amb la corporació i d'altres convidats la nostra festa. Jo celebro molt que la majoria d'aquestes festes vagin a l'alça, per entendre'ns, que no només hagin arrelat en el passat, sinó que, a més, siguin viscudes per part de la gent, i molt ben viscudes, per altra banda, per part de moltíssima gent de Catalunya. Gent nascuda a Catalunya i gent fins i tot de fora de Catalunya, que ha vingut aquí, que viu aquí i que troben aquestes festes un motiu no només d'arrelament, sinó també, podríem dir, d'integració a la societat catalana i, més important encara, d'identificació amb la personalitat catalana i amb la cultura catalana. Per tant, simplement us volia dir això. Aquestes festes val la pena no només conservar-les, sinó fomentar-les, impulsar-les, engrandir-les, estimar-les cada vegada més, i estic segur que hi haurà molts i molts catalans en el futur, nascuts aquí o fora d'aquí, que trobaran en aquest tipus de festes i de manifestacions una part significativa del seu sentit de pertinença en el nostre país.